La campanya Let's Clean Up Europe és una acció comuna a tota Europa per conscienciar sobre la quantitat de residus que llancem de forma incontrolada a la natura i promoure accions de sensibilització a través de la recollida d'aquests residus abocats il·legalment als boscos, platges o marges de rius. Des de l'Associació Ficar de Cardedeu s'ha dut a terme una jornada de neteja de la Riera de Vallforners. L'activitat s'emmarca en el programa d'activitats que es promou al voltant de la Fira de Sant Isidre, que aquest any, per primera vegada, hi ha activitats abans, prèvies a la Fira, no? una d'elles és aquesta, aquesta recollida, i, bueno, i ens semblava molt interessant això, no? vincular ciutadania a l'espai natural que, on es celebra la Fira, no? mantenir-lo net i en condicions i cuidar-lo. Els assistents s'han posat guants i un bon calçat per començar la recerca de brossa entre les plantes i posteriorment dividir-ho correctament. El material ens el proporciona la mateixa organització a nivell de europea és un material unificat i llavors el que es farà és amb el que es reculli es separa de manera selectiva es quantifica i això les dades de, de la quantitat de brossa que es recullen s'agreguen a les altres recollides a nivell europeu llavors bueno, veiem quins impactes som capaços de generar des de la ciutadania si ens organitzem no? i en, en un període de temps concret decidim de fer una cosa plegats. L'objectiu de FICART és expandir les recollides de les residus a diverses zones del municipi, i no només a la Riera de Baiforners.